Existeix un lloc on les persones poden sentir-se segures. Un lloc on l'esport i la diversitat quant a l'orientació sexual, la identitat i l'expressió de gènere van de la mà. Així només fan falta ganes, il·lusió i molt orgull. On la LGTBI-fòbia es combat a camallades, a salts i en moviment. On les úniques gotes que corren per les nostres galtes són les de la suor de l'esforç. On correm, no per a escapar, sinó per a continuar superant les nostres metes. On els únics colps que donem són per anotar punts i gols. S'equivocarà qui pense que només som un club esportiu de lesbianes, gais, bisexuals, persones trans o intersexuals. Perquè, sobretot, el que som és el club esportiu de Dani, de Sara, de Javi, de Cristóbal, de Marta i així de quasi 300 persones més. Persones com tu, persones com totes. Perquè la nostra manera de sentir i d'estimar ens fa diferents i al mateix temps iguals. Perquè també sentim el calor d'una llarga i forta abraçada. Perquè també se'ns esborrona la pell quan aquella persona ens diu et vull per primera vegada. Existeix un lloc on sentim orgull els 365 dies de l'any. I així portem més de 18 anys. I encara ens queda molt per fer i moltes persones per les quals fer-ho. I continuarem lluitant per la visibilitat, pel valor de la diferència, per la fi de la discriminació, per la llibertat per estimar, siga a qui siga. Perquè hi ha coses amb les quals no s'ha de jugar. I per a jugar ja existeix aquest lloc. Un lloc que t'està esperant. El teu lloc. Samarucs. Orgull en moviment.